seguidores de Vic TV, bueno, benvinguts una semana más al mi canal de YouTube. Como veis, hoy voy vestida de ropa de deporte. ¿Y por qué? Porque hace unas semanas, bueno, hace ya, desde que estoy en Barcelona, que subo fotos de cuando voy al gimnasio, subo alguna foto y os digo, mira, me he apuntado al Viva Gym. Pues bueno, esta setmana us ensenyaré com és Viva Gym, perquè algú me va preguntar, algun aficionat dels gimnasos, me va dir, ensenya'm les màquines i tal que hi ha per dins. I bueno, pues avui us aniré a ensenyar el gimnàs. ¿Preparados? Pues vamos a ver. Bueno, vaig a fer-vos 5 cèntims de Viva Gym abans de marxar. Viva Gym és una cadena de gimnasos, per dir-ho així, que està repartida per tota Espanya. Llavors, les quotes van en funció de les coses que t'ofereixen, no? Per exemple, jo tinc la quota més barata, que són 26,90. Jo quan vaig inscriure era al setembre, la matrícula era gratis. Este novembre la matrícula està a 10 euros. Jo tinc la més barata, que m'ofereix accedir al club que jo he seleccionat, que és el que està més prop a casa meva, i poder reservar 24 hores d'antelació. Tot i així me donen accés a la seva aplicació, que és esta d'aquí. Amb aquesta aplicació reserves entrar al gimnàs, perquè així controlen per tema Covid, controlen l'afora. Després també tenen plans d'entrenament a l'aplicació, que jo el que faig és triar un pla d'entrenament d'allí, perquè, no sé, van molt bé. I després també, bueno, si vols reservar una classe fitness o el que sigui, està superbé. Després, bueno, tot el que hi ha dins el gimnàs ho veureu ara d'aquí uns moments, però ho puc fer servir tot. Vull dir que amb la mateixa quota puc fer servir tot. Què inclouen les altres quotes? Doncs, per exemple, com he dit, tenen gimnasos repartits per tota Espanya. És a dir, si un dia tu no pots anar al gimnàs de casa teua, pots anar al gimnàs que està, per exemple, a Madrid. Res, me n'anem a descobrir aquest gimnàs i espero que us agradi. Just a touch, baby. I look around, see the city's cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, I can see the sun light up the sky, so I hit the road in overdrive, baby. Oh, the city's cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. I said, Bueno, seguidors de Vic TV, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat molt. Sé que he hablado todo el vídeo en catalán, pero la verdad yo lo único que quería era enseñaros el gimnasio y para eso no necesito muchas palabras. Como habéis visto también he subtitulado en español para que lo podáis entender todos aquellos que no entendáis muy bien el catalán aún. Y nada, que espero que aquellos que teníais la curiosidad por saber cómo era Viva Gym por dentro, pues ya os haya quitado esa curiosidad de encima. Y nada, que nos vemos la semana que viene con más vídeos de Vic TV. Dadle like si os ha gustado, no olvidéis suscribiros y comentadme si tenéis alguna duda de Viva Gym o queréis alguna recomendación o qué sé yo, lo que queráis. Un beso.
Ciao!